Flanquejat pels representants del món local català, l'alcalde de Barcelona, Xavier Trias, ha rebut al pati de l'Ajuntament la majoria dels alcaldes i alcaldesses dels 920 municipis que han aprovat els darrers dies, en plens extraordinaris, mocions a favor de la consulta del proper 9 de novembre, el 96% del total. Barcelona ha escenificat amb aquest acte que segueix exercint la capital del país i es posa al capdavant de la reivindicació municipal per exercir el dret a decidir. Hem de fer que el 9 de novembre sigui una gran festa de la democràcia. Aquest procés polític que vivim ha de servir per fer de Catalunya un país més just, més lliure, on la gent visqui millor. Ara hem de fer tot el possible, tot el que estigui a les nostres mans, perquè els catalans i catalanes puguem votar el 9 de novembre. Els representants del municipalisme s'han anat dirigint un a un al Palau de la Generalitat, travessant la plaça de Sant Jaume. Un cop a dins, han lliurat els acords dels plens al president de la Generalitat, Artur Mas. Ho han fet membres de les 7 vegueries, en nom de les 4 diputacions dels consistoris i consells comarcals adherits al 9-N. El missatge nostre és molt clar i avui es reafirma i es referma. El nostre missatge és, per molt que intentin aturar la veu del poble de Catalunya, no se'n sortiran i nosaltres sí que ens en sortirem. Jo, com a alcalde de Barcelona, la veritat és que estic emocionat i em sento especialment satisfet perquè en tots els anys que porto de vida política probablement és un dels moments més emocionants de tota aquesta vida política. Gràcies a tots i escolteu, a guanyar. Visca Catalunya! Visca Catalunya!